Bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgó, avui des de Tarragona i concretament som al local de la banda Unió Musical de Tarragona, que porta tot el 2023 de celebració. Celebren els 30 anys de l'entitat i en marc d'aquestes celebracions estrenen justament avui un documental que repassa la seva història. Per parlar-ne som amb el president de la banda Unió Musical de Tarragona, l'Albert Baiget. Bona tarda, Albert. Bona tarda. Quines expectatives hi ha per aquesta estrena del documental? Molta feina feta darrere, amb ganes que per fi es pugui veure? Bé, doncs sí, molta feina. Al final ha participat molta gent, encara que no ho sembli. Tenim darrere tot el Xavier Bas, que és la persona que ha guionitzat tot el documental. Per una part més logística, també donar les gràcies, òbviament, a la Núria Vendrell, membre de la Junta. I veurem persones conegudes dins de l'àmbit tarragoní, com és la Marta Mateu, que és una mica qui fa la conducció de tot el documental. Llavors, el documental és una mica un repàs als 30 anys de la banda, donant-li bastant d'èmfasi a l'època aquesta de la pandèmia i la sortida, un repàs d'on va sortir la banda, llavors doncs, tota la trajectòria. I com sorgeix aquesta idea? No? En quin moment des de la junta de la banda penseu, ostres, doncs seria una bona idea fer un documental i parlar de la nostra història? Jo he de concretar que acabava just d'aterrar a la junta de la banda i ja havia començat una pluja d'idees per part de la junta anterior sobre la celebració dels 30 anys. I vam dir, ostres, tot el que estem fent està molt bé, són actes molt bonics, però estaria molt bé fer alguna cosa doncs, que perdurés, una cosa que tinguéssim sempre, que poguéssim, doncs, a part de recordar-la, doncs, tornar-la a gaudir. I vam dir, doncs, un documental, per exemple, seria una bona manera, doncs, a part de fer un repàs històric que la gent de Tarragona sàpiga una mica més la història de la banda, doncs, de tenir aquest material que sempre que vulguem doncs, podrem consultar. I què ens intenta explicar aquest documental? Veiem només la part musical de la banda, veiem, no?, perquè al final no deixa de ser una entitat social i que també està molt a l'arrelada a Tarragona. Correcte, al final veiem sobretot al principi doncs, els orígens de la banda de la banda Unió Musical de Tarragona, d'on surt la Boom, també doncs, tot el recorregut musical, les diverses formacions musicals que té l'entitat, però també fa un èmfasi important amb la part social, com molt bé has dit, i també doncs, altres reconeixements que ha tingut la ciutat i a la banda, vull dir, i altres participacions doncs, fora de l'àmbit musical en què la banda doncs, ha tingut un paper important. Parlàvem que aquest documental no és aquest suport audiovisual que perdurarà després de totes aquestes celebracions del 30è aniversari, però què s'ha fet durant tot aquest 2023? Doncs bé, aquest 2023 la veritat és que no hem parat, hem fet moltes coses. Per una part més musical sí que hem fet un concert dels 30 anys on vam convidar el Joan Bautista Massaguer, que va ser un dels primers directors de la banda. L'Aleix Baquer, actual director de la banda juvenil, va venir a fer de solista. I la Marta Mateu, a qui he dit que també veurem el documental, doncs va venir també a col·laborar amb nosaltres. Són gent molt propera a l'entitat i que s'agraeix sempre molt la seva col·laboració. Els 30 anys són una fita important per a aquesta entitat i per a qualsevol entitat. Són 3 dècades de feina ingent, no? No sé en quin estat es troba actualment la banda i té salut? Jo crec que actualment la banda té molt bona salut i gaudeix d'un estat molt bo. Com he dit abans, vam passar per una pandèmia que a altres entitats els va afectar. Jo crec que en general tots ens va afectar d'una manera o d'altra, però sobretot a nosaltres, clar, una banda de música el que necessita és trobar-se, és assajar, i amb la pandèmia això no era possible. Vam poder mantenir un contacte online, vam poder fer una mena d'assajos online i després doncs, la gent va tornar amb més ganes que mai. Ens vam saber reinventar, ens vam saber adaptar a la situació i des de llavors, bé, ja ho hem vist amb els concerts al Camp de Mar, aquests últims anys hem omplert per Santa Tecla sempre a l'auditori i la idea és que la trajectòria segueixi sent així. M'agradaria destacar també que aquest any per Santa Cecília sempre donem pas als nous músics i aquest any, si no m'equivoco, són 27 músics nous que entren a la banda. Llavors, 27 músics nous, de quants músics estem parlant que té la banda Unió Musical ara mateix? Estem parlant que al final a l'escenari ens podem acabar reunint vora 90, 100 músics en total. Normalment sí que més plantilla fixa, diguéssim, som 70-80, però podem arribar a les 90-100 persones dalt d'un escenari. Un concert de Santa Cecília on no només actua la banda sinfònica de la Unió Musical, sinó també les altres agrupacions de l'entitat, la banda infantil, la juvenil i la Big Bang Boom, veritat?
Correcte. Al final és un concert sempre molt especial per això, perquè és el concert de reunió de tota l'entitat, de les quatre bandes, i sobre aquest any té un valor encara més important, perquè sí que són els 30 anys de la banda Unió Musical de Tarragona, però a la vegada són els 20 anys de la banda infantil i els 10 anys de la Big Band Boom. I hi ha moltes ganes de fer tot aquest aniversari conjunt. I ja per tancar, després de, no, el que parlàvem, la fita dels 30 anys, en clau de futur, què li espera la banda Unió Musical o què aspira? Jo crec que la banda Unió Musical aspira, doncs, a seguir aquest reconeixement que ja ha començat a tenir aquests últims anys, però crec que encara una miqueta més. La gent ja ens coneix aquí a Tarragona, cada cop ens agraeixen més a les nostres participacions, a les actuacions, tenim més reconeixement de les institucions, que això també és una cosa que s'agraeix, però crec que encara podem créixer més, tant pel que fa a nombre de músics en les quatre entitats, i que la gent ens doni a conèixer i que la gent, doncs, relacioni un concert de la banda, doncs, amb una experiència sempre bona. Doncs ja ho sabeu, avui estrena del documental de la banda Unió Musical Tarragona a l'antic ajuntament en dos passis, un a 6:45 i l'altre a 8:00 PM, de veritat. Albert, moltíssimes gràcies, a l'Albert Baget, el president de la banda Unió Musical, i res més. Moltes gràcies a vosaltres. Ens veiem a la propera Furgó. Adeu.